La gestió i la compra d'un milió de mascaretes per la ciutadania, per part del govern local, davant de la dificultat que hi havia per trobar-ne i l'alt cost que s'exigia, ha generat malestar entre els grups de l'oposició, que no han qüestionat la mesura, però sí les formes en la gestió. El debat ha sorgit al voltant de l'expedient de transferència de crèdit del pressupost municipal que ha calgut aprovar per l'adquisició d'aquests elements de protecció. D'una banda, 208.000 euros en una primera comanda de 400.000 mascaretes, de l'altra, 312.000 euros per les 600.000 restants. Junts per Terrassa i Ciutadans han lamentat que no se'ls informés de la mesura per poder fer-hi alguna aportació. Segons el PSC, l'expedient és confús, conté errors i contradiccions i ha demanat aclariments. Per damunt de tot, trobem a faltar que en un moment d'aquesta excepcionalitat, perquè això no ho hem viscut els que estem avui en aquest ple mai a la vida, una crisi com aquesta, i esperem que no la tornem a viure mai més, requeria d'haver tingut una certa empatia amb la presa de decisions, i això és el que nosaltres qüestionem d'aquesta compra de mascaretes. Si ustedes, antes de hacer la famosa nota de prensa, que ya tendremos tiempo también de comentar sobre la decisión, pues no hubiera estado de más reservar un espacio pues para contratarlo con la oposición. Estoy convencido de que la operación hubiera sido mejor y más exitosa, y con eso no quiero quitarle méritos, pero en la búsqueda, a nuestro entender, de un titular muy llamativo, ustedes han eludido de alguna manera pues el pasar cuentas delante de la oposición. Insisto, no han respondido a nada, no han aclarado ninguna duda, pero pese a todo esto yo les digo y les queremos decir desde el PSC que nosotros tendremos la responsabilidad que ustedes piden pero que no ejercen. Nosotros seremos leales, al contrario que lo son ustedes con el resto de administraciones. El govern assegura que s'han donat les explicacions necessàries i que s'ha rebut el que s'ha comprat i pagat. La ciutadania sap, quan agafa unes mascaretes de la seva bústia, quines mascaretes, i la ciutadania sap què espera d'aquestes mascaretes, perquè a dia d'avui, malauradament, han passat ja molts dies, les mascaretes per part de la ciutadania ja són ben conegudes, saben quines són les seves funcions i les seves restriccions també. Però nosaltres havíem de garantir que tothom tingués una mascareta a casa i això va ser la decisió que vam prendre i la vam prendre molt ràpida. A ningú se li escapa que en aquests moments, si l'estat espanyol ha hagut de retornar diferents compres importants que ha fet, ningú se li escapa que el moment és complex a l'hora d'anar a comprar i d'anar a comprar al mercat de la Xina. De totes maneres, també vull deixar clar que crec que, i ho podran compartir vostès, més tard o més d'hora, jo crec que cada dia vostès han tingut informació des del primer dia de les decisions que anaven prenent. Però el debat no ha quedat aquí perquè l'oposició ha qüestionat que fos necessària la compra del segon lot de mascaretes, perquè ara ja és molt més fàcil trobar-les i el preu és molt més assequible, i que potser aquests diners s'haurien pogut destinar a altres necessitats que ara té la ciutat. En aquest moment és necessari tenir un escreix de 700 i pico mil mascaretes a la ciutat un cop hi han donat una als ciutadans? Bueno, això seria el cuento de no acabar, tenint en compte que són d'un sol ús i que poden arribar a tenir una vida útil de 7-8 hores com a màxim, probablement podrien comprar-ne 5 milions de mascaretes. Perquè, clar, si això dura 3-4 mesos i la gent ha d'anar a comprar el pa i ha d'anar a comprar el supermercat, és necessari que necessitaran moltes mascaretes. Però arriba un moment en el qual l'oposició ha de tenir el dret a dir: senyor alcalde, senyor equip de govern, probablement ara no toquen mascaretes i toquen altres coses. Siendo necesario que la gente disponga de más mascaretas, pues pensamos que hay otras prioridades. ¿Y por qué? Porque entendemos que la mascareta no sanitaria, pues todo el mundo ya sabe que es de un solo uso, el precio es más asequible, ya empieza a haber disponibilidad, no es obligatoria, es recomendable. Quizás este dinero, en todo caso, si ustedes se empeñan en gastárselo, pues a lo mejor podría ir enfocado pues a EPIs, a geles de desinfección, a otras cuestiones. Han hecho ustedes muchas notas de prensa, pero en ningún momento han reconocido sus errores. Nosotros les pedimos que lo hagan hoy, igual que les pedimos que corrijan esas instrucciones de uso y que las adapten a la normativa. En definitiva, una gestión con muchas sombras que usted, señor alcalde, que tanto le gusta buscar culpables en otras administraciones, ahora que es responsabilidad suya, asuma los errores e informe a la ciudadanía. Nosaltres entenem que la segona compra és necessària. Acceptem que vostès creguin que no, però la resposta a la seva pregunta és: nosaltres creiem que la segona compra és necessària. És més, nosaltres, si haguéssim entès que el mercat xinès era àgil, ràpid, fàcil, haguéssim comprat el millor de cop. Si no ho fem, és per previsió, per seguretat, però la voluntat i la idea és la compra del millor de mascaretes. La ciutadania, senyor Javi,
no tiene tantas dudas, lo tiene claro, necesitaba una mascarilla y les están llegando. A muchos, afortunadamente, ya les han llegado. La transferència de crèdit s'ha aprovat amb l'abstenció de l'oposició i els únics vots a favor del govern, que assegura que les mascaretes seran útils tant per la ciutadania en general com per als diferents sectors econòmics quan recuperem l'activitat.